Queden 6 dies per allargar el teu contracte de lloguer, tot el que has de saber. Si no tinc les dades del meu propietari, ho puc enviar a la immobiliària? Encara que la gestió la fem amb la immobiliària, si això no consta reflectit al contracte, haurem de parlar amb l'arrendador. Només en el cas que el propi contracte defineixi el domicili de la immobiliària a efectes de notificacions, és que hem d'enviar la notificació allà. He enviat el burofax. Cal que també enviï un correu electrònic? Si envies el burofax, pots enviar un correu electrònic. El que no podem fer és enviar el correu electrònic però saltar-nos el burofax, perquè el més important és tenir l'acús de rebuda que ens dona aquest certificat. Si la propietat s'hi nega i anem a judici, podria acabar desnonada? Des del 2025, abans de posar una demanda judicial, s'ha d'acudir obligatòriament a un mitjà alternatiu de solució de controvèrsies. Abans de rebre una demanda judicial, el nostre propietari ens haurà de fer una oferta de negociació en la qual podrem arribar a un acord. Per tant, abans de que t'arribi una demanda, hauràs tingut l'oportunitat de dir-li al teu propietari tots els arguments legals pels quals aquesta pròrroga sí que és obligatòria. Què passa si el decret cau i el meu contracte encara no ha acabat? Si el teu contracte entra dintre dels requisits de la normativa, és a dir, finalitza abans del 2027 i a més tu has fet la sol·licitud mentre aquesta normativa estava en vigor, la pròrroga s'haurà d'aplicar obligatòriament. Per què al model apareix l'opció de negociar un nou contracte? La nostra intenció principal, i també ens ho permet la normativa, és arribar a un acord que ens beneficiï donant-nos el màxim d'estabilitat. En aquest cas, renovar un contracte de lloguer nou. Només en el cas en què no arribem a un acord, demanem de manera subsidiària que s'apliqui la pròrroga de 2 anys. D'aquesta manera, tant si arribem a un acord com no, garantim un mínim d'estabilitat al pis.